Els cultius s'han vist afectats aquest estiu per l'alta temperatura. Amb el mercuri a més de 30 graus, pràcticament cada dia des del mes de juny fins ara, la collita se n'ha ressentit. El més significatiu que hem trobat és el sistema de la pebrera. En la pebrera, la nostra producció, sembrant pràcticament les mateixes plantes que cada campanya, perquè ho tenim molt previst en això, doncs ens ha davallat un 50%. La tomata, pensàvem que ja fa un parell d'anys que tenim de cara a estiu, les temperatures estan elevades, més que res, per damunt de 30 graus, sabem que li costa molt, diguem, quallar, o sigui que perden molta de floració. Molta floració cau degut a aquesta temperatura. Les onades de calor han fet que el cicle del cultiu s'escurci i això ocasiona problemes als productors a l'hora de planificar les vendes i servir als clients. S'ha cursat molt el que és el final de campanya. Vull dir, hi ha cultius que ara mateix haurien d'estar encara productius, però han acabat el seu cicle molt abans. Així que sí que potser el que tenen és que els agricultors tenen una campanya molt més curta. I el que ha causat també aquesta situació de calor intensa ha estat la necessitat d'utilitzar més aigua. És difícil que una planta amb aquesta evaporació que té la terra i la pròpia planta, si no li augmenta la quantitat d'aigua, la producció minva molt. Nosaltres miram de posar tècniques i de que la infiltració sigui màxima en la nostra terra, però el que necessitem és un altre tipus de pluges. El que passa és que el canvi climàtic és el que dur, períodes de sequera allargats, després períodes de pluges torrencials. Per reduir els efectes del canvi climàtic als cultius, el sector demana un canvi en el model de gestió de l'aigua.